Bon dia a tothom. Primer de tot, benvinguts a aquesta 5a Diada Mundial de la Televisió. Soc en Ferran Amago, soc el degà del Col·legi d'Enginyers Tècnics i Peris de Telecomunicacions de Catalunya, ara també de graduats en Enginyeria de Telecomunicacions. Abans parlàvem que era la 5a vegada que fèiem aquest dia, no? Us explicaré el per què. Des de fa més o menys 10 anys estem fent sempre activitats relacionades amb dies concrets, i sobretot dies muntats a nivell de reflexió. Fem al febrer el dia de la ràdio, al abril el dia de sensibilització contra el soroll, que és d'acústica, tot és un dia mundial, el 17 de maig el dia mundial de la telecomunicació i de la societat de la informació, que ho fem al Parlament de Catalunya. Al setembre, la gran diada de les telecomunicacions, que fem 10 taules rodones en paral·lel, coincidint sempre amb el dia del nostre patró, Sant Gabriel, 29 de setembre, i a l'octubre, el dia de la televisió. Aquest any, degut a eleccions i demés, hem passat al novembre, però el dia mundial normalment és a l'octubre. Bueno, hem passat al desembre, que ja és molt. Per això, primer, posar-nos en situació. Dintre dels 5 dies que hem fet de la televisió hem debatut una miqueta tots els problemes que té la televisió, o tots els avantatges o tots els reptes, des del trànsit de la TDT fins a lo que és la implantació real, també la problemàtica que té la televisió local, i ara ens tocava, per què no parlar d'un tema que també creiem que està en boca de tothom, no? Si la televisió de pagament té futur o ja és el present. I no només parlem de la televisió des del punt de vista hercial, de les emissions radioelèctriques, sinó també del pagament mitjançant el cable o l'ADSL o la fibra òptica. Altres canals que donen cabuda a que hi tenim un vessant de telecomunicacions, televisió molt ample. Per això creiem que avui tenim el plaer de parlar d'aquest tema amb 5 persones que tenen reconegut prestigi. Ho moderarà en aquesta vegada Quim Marquès, que és periodista, company, amic, que ens farà l'honor de també moderar la taula. La taula començarem ara a les 10:20, després de la presentació de Roger Patxer, que és el president del Consell d'Audiovisuals de Catalunya, que ens dedicarà unes paraules i obrirà formalment el dia. I ho tancarem a les 12, amb un previ debat que ens agradaria que fos molt... que aportés moltíssim aquest debat. Sense més, dono la paraula al senyor Roger Patxer, i al qui agraeixo moltíssim sempre la seva presència, la implicació que té el Consell d'Audiovisual de Catalunya amb el col·lectiu nostre, que sempre ho tenim molt a prop i que ens ajuda dia a dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, molt bon dia a tothom. Voldria agrair al col·legi representat pel seu degà, el senyor Ferran Amago, que com comentaven abans és una persona extraordinàriament activa en l'àmbit de la reflexió, la qual cosa és d'agrair, perquè com comentaven, reflexió sobre aquest món potser ens en falta a Catalunya. És veritat que moltes vegades és difícil poder assistir en aquestes sessions perquè tothom té molta feina, però realment crec que la reflexió és important. Com deia ell, és aquesta ja la 5a edició des de l'any 2008 del Dia Mundial de la Televisió. Crec que és un punt de trobada important, de reflexió important sobre el sector, i aquesta jornada, tal com ell apuntava, ha estat l'aparador de canvis, des de la televisió analògica, la transició a la televisió digital, l'encesa digital, la crisi i les oportunitats que representa, i ara el nou món, i aquí ja podem potser emplaçar amb una altra trobada que representa els aparells i espectadors connectats, que no hi ha la televisió connectada, sinó els aparells i els espectadors connectats. Per tant, podríem dir que la celebració d'aquest Dia Mundial de la Televisió és un observatori sobre els escenaris de la televisió del futur. Crec que hauria de ser això, no? Quina és la televisió del futur a casa nostra. I crec que amb gran encert el degà i el col·legi situa en el calendari de trobades anuals a Catalunya de reflexió sobre el món de la televisió. Permeti'm, abans que, amb una certa gosadia, perquè aquí hi ha persones molt més expertes que jo, abans de fer una breu pinzellada sobre el que seria la televisió de pagament, fer un breu repàs de en quins moments ens trobem en l'àmbit de la televisió digital i què ha representat la televisió digital.
De vegades es diu, jo he sentit algunes vegades, que la televisió digital terrestre ha representat un cert fracàs. Jo sincerament crec que no. Jo sincerament crec que no. Per mi la tecnologia digital ha representat una clara millora en qualitat i so d'imatge, una preparació per l'alta definició i per les emissions en 3D, i ha permès l'optimització de l'espectre i ampliar l'oferta de programes de televisió tant d'àmbit estatal com nacional com també local. Per tant, evidentment ens trobaríem amb una aposta clarament positiva. Com a contrapartida és veritat que potser les expectatives que hi havíem dipositat amb la interactivitat en aquest sistema no ha tingut l'èxit que esperàvem, i el que sí que és veritat és que aquesta àmplia oferta de programació televisiva ha comportat una gran fragmentació de l'audiència, jo crec que això és important, i per tant una reducció de la rendibilitat de les empreses. Aquesta contrapartida l'hem de tenir present, que a més ha coincidit amb un moment d'una important, profundíssima crisi econòmica, la qual cosa ha comportat una davallada dels ingressos publicitaris que crec que sincerament ha afectat més a les televisions territorials més petites que a les d'àmbit estatal. Crec que aquest és una mica, o per mi seria en molt breu resum, és evidentment la situació en la qual ens trobem pel que fa a la televisió digital terrestre. Bé, en aquesta consolidació de la televisió digital terrestre ens trobem ja en una situació nova que avançàvem, com comentava el Degà, en la 11a edició del Diari de les Telecomunicacions. Aquesta situació nova, aquest següent esglaó tecnològic en l'àmbit digital, aquest següent esglaó tecnològic que representa la televisió connectada, la televisió híbrida, o ja amb aquesta denominació ja que supera una mica perillosament el que és la paraula televisió, els aparells connectats o els espectadors connectats. Internet, en la mesura que la banda ampla s'ha anat estenent, ha donat peu, com deia, a la televisió connectada o híbrida i també a noves formes de consum audiovisual, que també és un altre element a tenir en compte. Sobretot, especialment els més joves, ja no estan consumint la televisió de manera tradicional, tot i que realment això no vol dir en cap cas que la televisió tradicional estigui morta o en un mal moment. Avui si veiem les dades que apareixien també inclús en el diari avui mateix, el consum de televisió està augmentant de manera important. Parlant de Catalunya, estàvem parlant d'unes 4 hores i mitja aproximadament, o més de 4 hores i mitja. Per tant, realment el consum de l'audiovisual, potser producte de la crisi, el consum de televisiu està augmentant. Però sí que hem de tenir en compte aquesta transformació pel que va al tema de la televisió connectada i aquestes noves formes de consum audiovisual. Per tant, cada vegada són més freqüents que els serveis que en podem denominar OTT, és a dir, serveis over the top, es puguin veure a través dels televisors connectats. Part de la programació dels canals tradicionals de televisió es poden veure a la carta gràcies a l'estàndard, encara no consolidat, que és l'estàndard HbbTV. Per cert, la denominació HbbTV hauria realment de canviar-se perquè comercialment és francament difícil de poder vendre alguna cosa dient-li HbbTV. Semblaria francament complicat que un venedor pugui convèncer algú dient-li que li ven un estàndard HbbTV. I també aquests continguts es poden veure en les plataformes desenvolupades per fabricants de televisors. Bé, per tant, tenim aquesta televisió digital amb aquests avantatges, aquests inconvenients, aquest avanç del que és la televisió connectada, per dir-ho ara en termes més genèrics. Em detinc ara amb una certa gosadia, perquè, com deia, hi ha gent que després, en la taula rodona, és molt més especialitzada en l'àmbit del que seria la televisió de pagament. Pel que fa a la televisió de pagament, veiem una oferta de serveis de televisió de pagament amb pràcticament totes les modalitats tecnològiques. TDT, com vèiem, televisió per satèl·lite, televisió per ADSL, televisió per cable i televisió per mòbil. En definitiva, models de negoci també diversos, generalment encara no totalment consolidats, o alguns no totalment consolidats, per ser més precisos, amb una oferta creixent que cada cop més crec que és multiplataforma, o ha de ser multiplataforma, vinculada a internet i multiaccés. Crec, sincerament, que aquest mercat ha d'experimentar un creixement. Pel que fa a ingressos, i segons la pròpia CMT, el de pagament va ser l'únic segment de televisió que va créixer lleugerament l'any 2011, concretament un 1,4%.
hi ha determinats continguts com són el futbol, que en aquests moments són ja pràcticament de pagament, perquè el que ja en aquests moments s'han obert és absolutament residual i que s'ha establert d'una manera, diguem, pacífica, sense controvèrsia més enllà de la pugna que pugui haver hagut entre les empreses prestadores d'aquests serveis, però sense un debat social, i que s'ha establert de la mateixa manera que s'ha establert a tot l'entorn europeu. Igualment crec que passarà amb altres continguts. De fet, ja des de l'any 2009 el contingut pel que fa a pel·lícules o la contractació de pel·lícules ja realment és important i amb uns ingressos inclús superiors al del futbol. Si parlem de la penetració de la televisió de pagament, segons també dades de la CMT, tindrem que la mitjana d'abonats a Catalunya l'any 2011 és de 8,9 per cada 100 habitants. Si estem referits a l'estat espanyol estaríem parlant de 9,8 per cada 100 habitants i finalment la penetració en les llars catalanes està pràcticament amb un 22% de les llars catalanes, concretament amb un 21,9%. Bé, hem vist per tant la televisió digital, hem vist aquesta, jo crec que tenir molt present, que és tota la televisió connectada, els aparells connectats. Ens hem fixat breument, i això ho desenvoluparan bastant més endavant, amb el que fa referència a la televisió de pagament. Jo crec que l'escenari és de convivència de tots aquests sistemes, sincerament, és un escenari de convivència de tots aquests sistemes. Jo no diria que la convivència sigui pacífica, sinó que la convivència serà de forta competició entre tots. Per una banda, els generalistes de TDT amb una forta concentració, està clar, el pagament amb les diverses modalitats que hem vist i jo crec que clarament a l'alça, amb un creixement, no m'atreviria a dir que molt important, però segur que amb un creixement, i després la televisió com a aplicació a internet, la televisió connectada o la televisió híbrida. Això ens planteja, i acabo amb això, ens planteja uns reptes tecnològics molt importants. En primer lloc, des del punt de vista de consolidació del que és l'estàndard HBPTV, que crec que no està encara absolutament consolidat. Òbviament, reptes de model de negoci. El model de negoci no està gens clar en l'àmbit de la televisió connectada, en l'àmbit de les noves plataformes. Aquí hi ha un lament bastant general del sector sobre el model de negoci a aplicar amb les plataformes i reptes, naturalment, pel regulador, que és el que ens afecta a nosaltres com a CAC. Repte del regulador, que vol dir quina funció ha de tenir el regulador, el CAC, en la protecció dels consumidors i molt especialment la protecció dels menors en aquest nou escenari, sobretot pel que fa referència a la televisió connectada. Crec que entre tots, i aquesta jornada hi ajuda, entre tots hem de fer front a aquests reptes. Entre tots, per tant, hem de conquerir d'una manera activa el futur de la televisió. Moltes gràcies per la seva atenció i els desitjo una magnífica jornada, agraint novament al degà la seva invitació i felicitant-lo per la celebració d'aquesta jornada. Gràcies. Ara ja muntem la taula. Prego a Jaume Ferrús, José Manuel, Pasqual Martín i Josep Montleón, que pugen a la taula juntament amb Quim Martínez. Es decir, que tengo que hacerlo por aquí.
¿Dónde está la vista? Pues ahí, ¿dónde está la vista de